Enguany, a causa de la pandèmia de la Covid-19, no es podrà fer cagar el tió de l'Aqua al Firal com cada any. Tot i així, amb l'objectiu d'assegurar que tots els veïns i infants que hi participin puguin tenir el seu corresponent regal, tot i les imposicions restrictives de la pandèmia, durant tota aquesta setmana diversos establiments han estat repartint vals del tió. Aquest diumenge, a partir de les 5 de la tarda, tots aquells menuts que tinguin el val podran recollir el seu regal a qualsevol de les botigues associades de l'Associació de Comerciants d'Olot.